Sí, bon dia. Des de les 10:30 del matí, centenars i centenars de persones s'han concentrat aquí davant del Consolat de Mar per participar en aquesta protesta organitzada per empresaris del sector de la restauració i que no ha estat autoritzada per delegació del govern per qüestions sanitàries. Els organitzadors han xifrat en 4.000 les persones que han participat en aquesta protesta. Han vist la gent amb mascareta, però en moltes ocasions no s'ha complit la distància de seguretat. Han recorregut diferents carrers del centre de Palma, han tallat vies importants de la ciutat, com ara el passeig marítim o també les avingudes. De fet, després d'aquest recorregut han tornat aquí al passeig marítim, que ara roman tancat. Han demanat aquí la dimissió de la presidenta Francina Armengol per mort de les restriccions que ha imposat per la pandèmia. Diuen que estan molt afectats per la situació que s'està vivint ara mateix. Han vist empresaris i treballadors del sector de la restauració, però també d'altres sectors de l'associació, per exemple, d'oci nocturn, de parcs infantils, també acadèmies de dansa, autònoms, una representació variada dels empresaris. Participants i organitzadors s'enfronten a multes tant per haver participat en una protesta il·legal i per veure si així s'ha produït incomplit les mesures sanitàries. Yo doy las gracias a todo aquel que haya venido. Doy las gracias a todo ciudadano, a toda alma libre que ha estado aquí protestando y pidiendo lo suyo. Sí, es cierto que hay más de 4.000 personas, no me lo podía ni creer. Un evento que en 24, 48 horas haya sido tan viral, a mí me llena de orgullo. No podemos hacer cumpleaños ni eventos, y todo esto sin ayudas, sin un céntimo de ayuda, sin un céntimo. Si nos cierras, danos ayudas. Y bueno, y hemos visto que ahora es el momento de salir, de reclamar unas ayudas como están haciendo a nivel europeo.